Vale, comencem. La formigueta. Toma 1, acció! ¿Qué pasa? Fimeu. Me cae la formiga en tu, ¿sabes? Corten! Anem a veure. Podríeu fer-ho un poquet més dolç. ¿Més dolç? Més dolç. Podeu fer-ho més dolç. Jo te ho he dit. Calla! Però vas callar. Va, per favor. Más fuerte. La formigueta, toma 2, acció! Chica. Saca la formiga. Chica, esta no te habrá más. Ay, qué mal fet. Chica, típica de Char. Corten! Anem a veure. Sabem que no, què? Un poquet més de disciplina. M'enteneu? Sí, va, Va. Director. Tu, calla! Disciplina, tu, Mari. La formigueta, toma 3, acció! ¡Descansen! ¿Qué te ha pasado? ¡Hormiga! ¡Agarra el fusil y mátalo! ¡Sí! Corten! Anem a veure. Per favor. A veure. Però això no pot ser. Anem a veure. Va, ja, serietat. Jo què sé. Podem fer-ho d'altra manera, jo què sé, a veure, pues... Un poquet més espallet. Más como madre. ¡Que calle! Calma. La formigueta, toma 4, acció! Corten! Anem a veure, per favor. Quedeu-se a mirar, no està molt bé. Un poquet de serietat. Espaier, però no tant, feu un poquet més a pressa. De sentiment. Ei. Director. Calla! La formigueta, toma 5, acció! Ja, corten, a veure. Un poquet més, jo què sé, de sentiment mateixa. Un poquet més de sentiment i més espai, per favor. Podem fer-ho? Va. Això pot gravar també, no? Clar. La formigueta, toma 6, acció! Corten! A veure, va. Fem-ho bé. Vale, bé. Va, a veure. Director. Que calles ja! Ben fet. Tu saps, Ara sí. Va, per favor. La formigueta, toma 7, acció! ¿Qué pasa? Piques una formigueta, posar-la, buscar a Char i te la ficaràs a ella, a veure si això... I no tornes a xafar més formigues. I qui troben formigues se'ls ha pixat. Corten! Molt bé!